això som aquí avui, perquè no ens rendim, perquè seguirem reclamant i exigint la República Catalana. Avui, a més, som aquí per fer un homenatge a tothom que se la va jugar i se la continua jugant per la República, per cadascuna de les seves lletres. Contra la repressió, donem la benvinguda a la Clara Ballart. Jo vaig defensar amb el meu cos el col·legi electoral de l'Escola Oficial d'Idiomes de la Vall d'Hebron. Jo me la vaig jugar. Vull que els meus representants se la juguin. Jo em vaig negar a arreglar un cotxe de la Policia Nacional. Només per voler votar. Jo me la vaig jugar i ara vull que els nostres representants se la juguin també. Defensem el nostre sector públic de l'aplicació del 155, com la Teresa Rivera. Cada divendres ens manifestem contra la intervenció de la Generalitat. I cada vegada que venen els homes de negre del senyor M. Rajoy, omplim els departaments de llaços vermells. Jo me la jugo i vull que els meus representants també se la juguin. Tot i així, vaig entrar i vaig votar igualment. Vaig estar més de 13 hores davant del col·legi sota la pluja. Jo me la vaig jugar i demano als meus representants que se la juguin. Sabem que tenim aliats que mai fallen, com els bombers, com l'Adriana Ciurana. La situació dels presos polítics. Jo me la vaig jugar.
tant se la juguin. I sabem que tenim legitimitat per aconseguir-ho gràcies a gent com el Josep Morante. Jo vaig a totes les manifestacions. Arribo el primer i em col·loco a primera fila. I ho faig perquè els meus nets puguin viure en un país lliure. Jo me la jugo i vull que els meus representants se la juguin. I si hem arribat fins aquí és perquè hem inclòs cada vegada més gent a la causa de la llibertat, com el Pau Gràcia. Quan el 20 de setembre vaig veure que la Guàrdia Civil anava a detenir els dos representants polítics només perquè estaven organitzant un referèndum, vaig sortir a Via Laietana per defensar-los fins la nit. Jo me la vaig jugar. Tant voluntaris com la Teresa Costa. Jo vaig fer el cordó humà perquè en Jordi Sánchez i en Jordi Cuixart i els altres polítics poguessin entrar i sortir al Departament d'Economia el 20 de setembre. Jo me la vaig jugar i ara vull que els representants se la juguin. I de vegades fins i tot se'ns glaça l'ànima, però hi tornem per alliberar-nos, com el Jordi Pessarrodona. I només se'm va acudir fer una cosa. Després van venir al nostre poble i ens van picar. Però jo me la vaig jugar i ara demano que els nostres representants polítics